Les Balears és una de les comunitats autònomes que ha rebut manco turisme nacional en el tercer trimestre d'enguany. En concret, som la sisena comunitat menys visitada pels espanyols. Són dades de l'enquesta Family Tour de l'INE. Tot això, on més gasten els turistes és aquí, a les Illes, amb 67 euros de mitjana diària. En conjunt, en els seus viatges nacionals i a l'estranger, els espanyols s'han gastat en aquest període un 1,9% més que ara fa un any. El nombre de viatges ha baixat un 5,4%, però n'ha augmentat la durada i arriba a una mitjana de 6,2 pernoctacions.